Tu t'imagines al cinema i veus una pel·lícula i dius uau, el director és una persona supercreativa, sí, però també has d'estar disposat a... És que és una lluita, és una lluita. Estàs 4 anys parlant d'una pel·lícula i fent com moltes coses que no tenen res a veure amb la pel·lícula i amb la creativitat i amb el voler explicar històries. Jo crec que dintre del món audiovisual dius aquest amic i aquest amic i aquest amic, que tothom ja sap el que va i a més lo xulo, si és una aposta. Ets fred, tens alguna cosa? Jo tinc un jerseiet. No, és igual. Si vols que te n'aniran... Molt bé, te l'has posat com a estagiària de moda, Totes les noies se'l posen així. Que és que jo faig molts vídeos i hi ha molts dels que jo no n'estic orgullosa i llavors vas veient com això, vosaltres que em parleu d'aquest vídeo que jo vaig plantejar si penjar-lo o no perquè pensava que era una cutrada, vaig estar parlant amb 3CAT per un projecte conjunt i llavors em va dir a mi el que més em va agradar i el que em va fer com pensar això pot funcionar és aquest de la teva mare. Jo literalment he consumit, o sigui, m'he criat consumint YouTube, m'he criat amb molt de YouTube americà, d'aquí també tota aquesta història d'anar cap allà, en un jardinet que hi havia a Nova York i va passar ella amb la seva dona. O sigui, jo vaig dir que no s'assembla molt a l'Adam Sandler i la meva amiga amb la que hi vaig anar va dir sí, que aquesta és la seva dona perquè ella és molt fan, li encanta Niños Grandes. Hosti, llavors sí que us vaig fer mal, quan us vaig respondre al TikTok i us vaig dir perdoneu, no puc que estic a Nova York. Avui portem a l'Emma Soler. Gràcies, Nec, gràcies. Puc parlar aquí, no? Jo també em dic de manera diferent a Instagram i... Bueno, em dic Masso, Bueno, clar. però... No tens cap mot així, tipus... No, és que Masso me'l vaig imposar jo perquè tothom tenia motes i a mi tothom em deia Emma, perquè és un nom molt senzill. I jo volia tenir un mote. I a la meva germana li deien per un mote, el meu germà també, i pensava, per què a mi no? Llavors m'ho vaig posar a Instagram i llavors tothom, ara molta gent em diu Masso i ja no m'agrada. El meu també és imposat, Estem fent? Estem, sí, s'està gravant, però en plan chill. Ah, El meu també és autoimposat, però ningú em diu així, realment. Tothom em diu Oriol o Uri. És que el meu pare també, si sent que la gent em diu Uri, no li agrada gaire. Els meus pares van voler agafar noms que fossin curts i que més no fossin traduïbles. Perquè la família de la meva mare és gallega i no volien, saps, posar-me, jo què sé, Pere, sí, o exacte, coses d'aquestes. El castellà estem parlant. Sí, total. Jo em dic Oriol, el meu germà es diu Biel. I és com... I el teu pare no li agrada que et diguessin Uri perquè... Perquè el meu pare era com... Clar, és com, el teu nom és Oriol, no és Uri. I jo al principi era com... I és que el meu nom he tingut èpoques que no m'agradava. I llavors quan vaig posar com el mot i tal, vaig dir, què em puc posar? Perquè una vegada vaig veure una entrevista en Risto, quan en Risto encara era com mitjanament una persona que es podia veure. Risto Mejide, Sí. No esperava que fos citat aquesta entrevista al Risto. No, ell parlava que el fet de que d'una de les coses que més com s'arrepentia, bueno, o no, al revés, com que era el fet de tenir un sobrenom, perquè llavors pots anar als hotels donar el teu nom de veritat i la gent no sap que ets tu, saps? I vaig dir, hòstia, té tota la raó del món. I aquí vaig dir, va, què em poso, no? I jo, com volia, tota la vida, bueno, no tota la vida, però em volia dedicar al cine, vaig dir, buscaré actors que m'agradin i faré com el típic mix de cognoms i tal. D'actors, de cinema. Ah, val. Què és el que no entens? Jo tampoc ho he entès, Calcina. En plan, a mi m'agradava molt el cinema. Sí. I llavors vaig dir, agafaré noms d'actors... Calcina, no? Del cine. Del cine. Què has dit? Sí, en plan... Jo pensava que era un nom també, Calcina. Em volia dir Calcina. No. En plan, què? Et volies dedicar al cine. Ah, sí, no estava entenent. Ja, jo sempre he volgut dedicar al cine. Dedicar... Jo he pensat, espero que ho pregunti ell perquè no entès res. Jo em volia dedicar al cinema, sí. Llavors vaig dir, buscaré noms d'actors que m'agradin, en plan, actors que a mi m'agraden i faré un mix, saps? Val. Llavors, a mi m'agrada molt en aquell moment en Miles Teller i l'Ethan Hawke, que és com... M'encanta el Miles Teller. I jo era com, anava a posar-me a Miles Hawke o alguna cosa així. Però llavors com que vas tornar així com, vaig tenir com una mica de... amb el meu nom, va ser, hosti, quina llàstima que després... Però al final el meu nom fora d'aquí no és un nom comú. Vaig dir, quina llàstima que si en algun moment acabo com sent una persona com coneguda, molaria com, saps, tenir el nom, portar el nom per bandera. Clar, més Oriol és Catalunya. Per això. Llavors em vaig quedar només amb el Hawke de l'Ethan Hawke i passa que s'ha anat com escurçant tot. I ara és? Uri Hou. Sense... En plan... Ostres, li vas posar moltes hores,
És com temps de simplement que va anar evolucionant, com Vale, tot. vale. Primer era una cosa, després va ser una altra, després va ser una altra. Tu li dius Urihau, demà. Sí, perquè som el que som i l'anglès se'ns dona com se'ns dona. Urihau. Urihau. I perquè els meus amics se'm van començar a dir així i a mi em va fer més gràcia així. I s'ha quedat així. Però ningú em diu així realment, eh? No hi ha ningú que em digui així. Urihau. Tothom és com Oriol. No, els meus amics em diuen Oriol Ferran. És que en el meu grup Ferran, d'amics... com quan et Ferran. criden per fotre's la Sí, bronca. perquè hi ha un problema en el meu grup d'amics. Bueno, Uri, comencem el Sí, capítol o no? però si jo per mi tot això entra dins. Vale. I com que he dit jo... Sí, vull dir, no passa res. Explicar la Espera. vida. No I passa res. esperant aviam. Bueno, En el meu grup d'amics hi han 2 Oriols i 2 Ferrans. Saps? Ostres. Llavors, a l'altre Oriol li diem pel cognom i els 2 Ferrans li diem pel cognom, però a mi no em poden dir pel cognom, perquè llavors amb quin Ferran estàs parlant, Clar. saps? Llavors s'ha quedat lo d'Oriol Ferran perquè és com... Està bé, segur que el teu pare està content. No? Segurament. Uri no li agradava, segur que Oriol Ferran el fa sentir orgullós. Aquest sí que és el meu fill. Segurament. Cago en dena. I això de tofu ho has explicat mai? No. Que es pot, perquè és ben graciós. Sí. Bueno, és perquè jo, quan vaig començar a l'escola d'art, jo vaig estudiar disseny gràfic, els meus companys em van començar a dir Nofu. Nofu. Li vaig dir Nofu, però com que mai es va quedar amb el nom i ho relacionava amb tofu. No, realment... Té 4 lletres, eh? Realment, 4 lletres. la seva amiga, crec que va ser la seva amiga qui va dir el tofu aquell, no sé què, i ja es va quedar amb tofu, alguna cosa així, no me'n recordo. O sigui, li va copiar el 4, quina poca personalitat. Fa 5 anys això, crec, o 4. Bif. Llavors, bueno. Tofu està bé, Tofu, sí. té aquesta part adorable, Sí. però també això que a mi no sé com ho prendria si m'ho diguéssim, perquè jo el primer que penso en tofu és aquest color blanc i aquesta peça que és gairebé com ciment que has de tallar i que per moltes espècies que li posis no arriba a agafar gust. Sí, jo, Però- jo no, crec que no em representa. Perfecte. Llavors, bueno. Però Tofu, bueno, no. o sigui, No, tofu com a nom sí, com a nom carinyós sí, com a menjar no. Molt bé. I ara ja som els cadires, directament. Els Vull dir, cadires. Ara ja... Sí. Els vagons, sí. Els cadires és xulo. Els cadires, sí, bueno. Bueno, la gent sol dir cadires de càmping, la gent diu el nom sencer, anava a dir entero. Enterito... No. No, la gent diu el nom sencer, cadires de càmping, tal. Sí. Bueno, mira, bé. Jo vull saber que això... Bueno, no sé com feu la introducció per Anem- donar això i llavors ja... Introdueix directament, no cal ni que fem la d'allò És de igual, Terrat avui, i jo. avui som a... Vilafranca del Penedès. Vale, i avui portem... Però és que se m'havia oblidat el nom per un moment. Avui som a Vilafranca del Penedès. Darrere tenim vinyes, vale? És la... Com era? La capital del vi, no? Van dir? Sí. La capital del vi... perdoneu. Estic molt fatal avui. Avui portem... No parlis. Avui portem a l'Emma Soler. Un aplaudiment, sisplau. Aplaudim una miqueta. Gràcies, noi. Gràcies. Bueno, benvinguda. Moltes gràcies. Benvinguts vosaltres a Vilafranca del Penedès. Gràcies. De fet, estem en un lloc molt important perquè això és on comença la caminata del vi. Suposo que tu vas per aquí, que de fet també posa Walk of Wine, no sé per què posa en anglès. Però i llavors comences per aquí i és com que et vas inspirant amb És xulo si... els ceps del Penedès. M'agradaria si no haguéssim hagut d'entrar per un camí de terra 50 minuts. Però bueno. està bé, és una bona entrada de cap al que és aquesta zona. No? Sí, estic molt content. Molt bé. El meu cotxe ha quedat... Rectificant. El meu cotxe ha quedat gris, però bueno, no passa res. Venies dient, el meu cotxe està guarro de netejar, vull dir. Sí, però ha quedat encara més guarro. I de fet, hem vingut, que a mitja carretera ens hem trobat una aranya al vidre, però estava per dins. No, ni a mitja carretera, estàvem sortint de Vic, perro. Bueno. Jo t'he dit, para aquí la traiem. I no has volgut parar. Ah, no, encara segueix el cotxe, eh? No. No. L'heu portat de turisme pel Penedès. No. No sé on és no sé com ha acabat. No, morta. Jo t'ho dic jo. He dit, bueno, no Estava passa res, volent m'estava dissimular. menjant una galeta i dic, l'agafarem la galeta. I jo la tenia ben bé davant, jo anava de cop i la tenia ben bé davant. Dic, faré així que puja la galeta i després faré així amb la galeta pel vidre. L'he tocat i he fet, i ha saltat cap a mi. M'he cagat, L'hombre aranya. m'he cagat, He cridat, I el cotxe així. Ostres, tu. ha caigut a terra i he fet,
Si arribeu a tenir un accident venint cap a Vilafranca del Penedès, m'hagués sentit malament tota la vida, Però sortint de Vic, a més a més. O sigui, si no portàvem Tot això ni 10 minuts, a la rotonda de Vic. Sí, no, era... Ostres, però això no ho heu pensat vegades que si entra algun insecte al cotxe, a mi em va passar, vaig anar a Extremadura fa 2 anys, que és el poble de la meva àvia, clar, Extremadura, amb cotxe tardes 8 hores o 9. I llavors, de cop i volta, és una cosa molt petita, però hi havia una mosca. I no aconseguíem treure-la perquè no anàvem a les finestres a l'autopista, i quan va viatjar amb nosaltres des de Vilafranca fins a Extremadura, jo pensava, la mosca si té família? És molt fort. O sigui, és catalana, és una mosca catalana, i de cop i volta arriba a Extremadura, pobra, no es deu saber comunicar amb ningú. O sigui, li canvies la vida per complet. Sí, la mosca viatgera. Hi ha una pel·lícula d'això. Ah, sí? Què? El cineasta. Perdoneu. Està bé. No és res. Quina és? Com es deia? Hòstia, aquí ja he fallat, I és una mosca, No, o sigui, no és ben bé el concepte aquest, però... Hi ha una pel·li que és d'un... Com es diu la puta pel·li, tio? Bueno, el tema és que és una persona que cada dia es desperta en el cos d'algú diferent. Martín. No. Tu en sèrie de dibuixos, David. David, parlem de cine, aquí. No, un moment. A més, en Martín, que és una sèrie francesa. Si tu vols donar publicitat als gavatxos, endavant. Però en Martín sap que és en Martín, vull dir, sap que és ell mateix. Aquest ente, o el que sigui, és com si avui es desperta sent tu, però demà es desperta sent jo. I té la vida, la nostra vida. Però no ho sap. Només un dia. No, ell és conscient. Ah. La gent, o sigui, jo, el dia que li toqui ser jo no en seré conscient, no sabré què he fet el dia anterior, saps? Però què li passa? Que llavors s'enamora d'una noia, típica història de... És una pel·li d'adolescents, vull dir, en plan. Però que resulta que la persona amb la que es converteix viatja amb la seva família a Hawaii. Té un viatge i diu, clar, demà quan em desperti em despertaré sent una persona d'allà a Hawaii. O sigui, no hi haurà manera de que torni cap aquí. O sigui, amb aquesta noia haurem... Saps què vull dir? Sí. I llavors té el drama de la pel·li és aquest, és el fet de que de cop ell s'ha de buscar com la vida per intentar no marxar, per poder-se llevar l'endemà, o sigui, saps? Bueno. O anar-la a buscar amb tots els cossos possibles, això seria molt romàntic. O sigui, sigui la forma que tingui, sigui la persona que tingui, cregui en el que cregui, t'aniré a buscar. I tu m'estimaràs, sigui un home de 80 anys, també es transforma en animals? No, es transforma en gent com de la seva edat. Es transforma en gent normativa. Sí, bueno, no, tampoc normativa, hi ha bastant de tot. Bueno. Nois, noies... Ai, per això que expliques no sé si me la miraria, no m'has guanyat. És una pel·li com molt de passar la tarda, no? De diumenge tarda. Sí, no és una pel·li que digui... Quan em diuen, pensa en una pel·li i recomano una pel·li, diré aquesta. No. Et diré, és una pel·li que està bé per veure un dia a la nit fent una pizza, així com en plan, que mirem. La mosca viajera. Ni tan mal. Bueno, és que es diu Everyday. Everyday? Jo què sé, ja me'n recordo. Imagina't si és bona que no me'n recordo ni el títol. Boníssima. Jo anava a dir que el de les vinyes em recorda... No sé per què, perquè la pel·li no va de vi, però em recordo una mica Bajo el sol de la Toscana. Ni idea. El rotllo un poco... Bueno, és una pel·li... Bueno, sí. Saps què? Tampoc no sé què és. És una pel·li d'una senyora americana que de cop té una crisi d'identitat i se'n va a Itàlia i es compra una villa. I llavors allà, bueno, la pel·li és d'ella vivint, en plan reformant la villa i tal i qual. És com una mica com Rezama, saps? En plan, que també la Julia Roberts té una crisi d'identitat i tal, i llavors diu, haig de Ostres, però una crisi d'identitat i anar-te'n a Itàlia i comprar-te una villa, ja... Però ella viatja a Itàlia compro, no? i quan està allà diu, i si em quedo aquí? Ah, bueno. Que de fet, com Rezama es podria dir com Reza, perquè l'ama és una mica... Sí. No m'agrada gaire. Jo sempre, quan miro la pel·li, quan arribo al tros que ella ja se'n va de la Índia, dic, fins aquí. A veure, però aleshores tu has estudiat cine o ets cine d'amor pel cine? Amor pel cine. O sigui, jo volia ser... Però vols ser director? Volia. Ah, ja crec no? que és una cosa que ja no... No és que no vulgui, és que crec que no tinc el... No tinc el nivell que hauria de tenir per... A veure. No s'atreveix. No sé, és que no sé com explicar-ho realment, No és que no m'atreveixi, jo crec que és el fet de que... no ho sé, no hi he indagat mai com tan profund el per què. Ostres, però pel que expliques sembla que tenies moltes ganes perquè et vas posar noms que fossin una combinació d'actors que t'agradaven perquè tu volies ser conegut com els directors de cinema. Sí, jo a més volia fer... Hi havia energia aquí, hi havia un volia motor. escriure i dirigir.
saps? Era com fer les dues. No només dirigir, volia com dirigir les coses que jo escrivís. Sí. Sí, no sé, jo volia... Quan era petit jo volia ser dibuixant de còmics, va ser com el primer somni que vaig tenir a la vida. Però quan vaig aprendre a dibuixar, perquè la meva mare sempre ho diu, jo dibuixar és com una putíssima, en plan, patata, i quan em vas aprendre llavors vas decidir abandonar-ho. I sí, jo, quan vaig aprendre a dibuixar va ser com... ja no m'interessa tant. Llavors ja, a l'ESO ja va ser quan vaig començar a veure més cine, tal, i m'agradava molt el cinema. I vaig dir, uau, m'agrada això, m'agrada... Perquè sento com... Per mi el cinema era com el pas següent a llegir. Com... Sí, perquè per llegir sentia que havies de posar molt esforç, saps? Que és com has d'estar moltes hores aquí, entendre molt bé què estàs llegint i tal, i amb el cinema sento que... com dir-ho? El que jo escric, el que jo penso com a director és més fàcil de transmetre que no pas escrivint. Perquè escrivint al final cada un s'imagina el que li dona la gana i per molt bé que tu escriguis, per molt bones definicions que tu facis, la gent acabarà imaginant el que li doni la gana. Però amb el cinema ja estàs ficant com les imatges que tu vols. I jo, una de les coses que sempre he volgut, que jo crec que és la màxima aspiració que he tingut sempre, és el fet d'inspirar els altres. Llavors, per mi el cinema era una mica això. De la mateixa manera que el cinema m'ha inspirat a mi i m'ha com... Saps, allò que veus una pel·li i hi ha alguna dins que et fa... Dius, collons. Doncs per mi era una manera de fer el mateix. Però escolta, Maurici, estàs donant tot aquest discurs supermotivador. Vull dir que no quadra, no? Bueno, després que diguis no soc prou bo. Després jo vaig deixar els estudis i fer cinema és molt car i no tinc tinc el nivell econòmic jo per poder estudiar cinema. Sí. Amb el cinema t'enganyen fins que no t'hi trobes i veus que realment tot són hores i hores i molta burocràcia. Llavors tu t'imagines el cinema i veus una pel·lícula i dius uau, el director és una persona supercreativa, sí, però també has d'estar disposat a... És que és una lluita, és una lluita. O sigui, jo no vull estar 4... O sigui, jo que també he estudiat cinema i també tenia una mica així el dubte entre cinema i moltes altres coses, al final m'he decantat per les altres coses perquè el cinema perd molt tota aquesta part màgica, perquè estàs 4 anys parlant d'una pel·lícula i fent com moltes coses que no tenen res a veure amb la pel·lícula i amb la creativitat i amb el voler explicar històries. I jo crec que és una lluita i la gent que acaba fent pel·lícules és perquè realment el seu cos, si no funciona si no les expliquen, saps? Perquè t'has de menjar una de merda i més Catalunya, Espanya, on hi ha tants pocs recursos. Clar que no estem a Hollywood i ja tens 2 pel·lícules fetes i ja t'estan posant els diners i fes el que vulguis, vull dir. Sí. Però jo des d'aquí et motivo i que realment lo xulo és que el cine està canviant molt i que realment tu pots fer les pel·lícules que vulguis i ara tampoc ni fa falta que tinguis un equip gegant, tu pots dir-li una pel·lícula, una cosa que has fet tu, que això podria ser una pel·lícula. Sí. I de volta li poses un tràiler i una música èpica i les cadires de càmping, saps? I li dones una volta... 2 hores de vídeo i ja està, no? Sí. Documental, ja ho tens. Fer una pel·li d'això seria bastant escarós, Oh. Home, no. Joder, David, tio. Home, tofu. No diguis això. No, però podria ser una pel·lícula, no? Vull dir, un documental... Un curt. Un curt, sí. Un curtet. De curt som un rato, la veritat és que sí. Donem pel que donem. No ho sé, jo crec que simplement la vida va anar passant i se m'ha anat portant cap a altres bandes. I va aparèixer això i vaig dir, m'hi abraço, tant com puc, perquè al final, jo què sé, i que això et porta a altres coses. Jo també soc molt d'allò en aquest sentit. Collons, quina edat tenim, també, aquí? Grans. Sí, home. No tant. No, 28, jo 28. 21. Oh! Sí? Ostres! Sí. Uau, molt bé, jo 25, mira el punt mig. Sol passar, Normalment la gent que tenim és com... Sí, no? Sí. Ostres, no m'ho esperava, molt bé. És que nosaltres ens portem bastant d'edat, sí. Bueno, bastant, 7 anys, però... Bueno, poc se'n parla de que vam tenir uns convidats que et van proposar fer un videoclip, dirigir un videoclip. És veritat. I què? Es va comentar. S'ha Vaig fet fer caca a sobre, és veritat que... Ah, que no, Bueno, però em van dir, si alguna vegada fem alguna cançó que et mola, que no té videoclip i la vols fer, endavant. Ui, Però que no he parlat més amb aquesta gent, en plan... Però és que ja has de posar tu, això és el que deia jo de la burocràcia. Ja. No picar tantes portes com... Sí, no, total. Que al final, mira què van fer, van anar un dia de festa,
van gravar 4 coses, van treure un videoclip. Els seus videoclips són Xulíssim. increïbles. És que la persona que els hi fa els Llavors videoclips els Qui fa molt són, bé. perdó? Els Wet Iguana són un grup de Sant Boi. I... De Barna. de Barcelona. I això, vull dir que no necessites tampoc una gran producció. Però ells que fan com aquest rock així com una mica brut i tal i qual, com rock punk, així. El tio que decideix el videoclip, que grava amb un iPhone, els hi fa els videoclips, en plan, els fa molt bé. Perquè ell ja té aquest rotllo com... és el que tu dius, no? Van anar amb una GoPro i un iPhone a gravar un dia sortint ells de festa. I és tot el videoclip com super mogut, super... és el que dic, super brut. Però és que dic, amb la música que fan, els hi queda molt bé aquest rotllo. Vale. I tu quin rotllo podries... No ho sé, és que no m'ho he plantejat. És que jo no m'he sentat mai a dirigir res. Llavors Clar, no sé jo si en crec que sabria. aquest és el problema, perquè o sigui, realment, jo crec que hi ha molta més pràctica de la que sembla quan veus que una cosa surt. O sigui, jo, per exemple, vull dir, vosaltres m'heu conegut pels 4 vídeos que he fet, Sí. però jo, que això em fa certa vergonyeta, abans de penjar aquests vídeos i de trobar un estil que no em fes vergonya penjar, perquè havia estudiat una carrera, perquè m'agrada molt l'art i m'agrada molt el cinema, i en aquell moment tot el que veus a internet és un 90% Get Ready With Me i com coses que que totes són més o menys iguals. I jo abans de fer això, clar, no havia trobat com aquest punt entremig, llavors vaig haver d'investigar bastant. Investigar vol dir, literalment, em va donar tota una bossa de roba d'ella de petita i jo a la meva habitació fent un Get Ready With Me, o sigui, no un Get Ready With Me, és que més tot són amb anglicismes, però provant-me la roba de la meva àvia quan era petita. I em vaig gravar, no sé si ho vaig arribar a muntar perquè jo crec que ja em feia vergonya totalment. Després un altre dia al cotxe amb el meu germà li vaig dir escolta, fem una cosa així de que jo t'ensenyi les meves cançons i llavors... I eren vídeos que ara mateix no penjaria, o sigui, el penjaria a Close Friends com a molt. I llavors quan anava fent aquestes coses vaig anar veient que el que no volia fer i això t'ajuda moltíssim perquè vas trobant les coses, llavors tot fa molta impressió si no hi fots, o sigui, si no fas mai un videoclip sempre et quedaràs amb això de clar, jo com que no n'he fet mai cap, però per exemple amb aquest grup de música que dius, potser tota la seva audiència està una mica cansada o no cansada, però si veuen un videoclip completament diferent, també els hi serveix per dir, hòstia, saps? És com un alè d'aire nou, llavors no sé, tot és molt difícil des de les cadires de càmping. Que bueno. És que també, al final, quan dirigeixo, en plan, ara fa gaire vaig proposar en David, dius, com, ara que farem un any aviat, molaria com fer un parell d'esquetxos com explicar una mica com va sorgir la idea, o bueno, com va sortir el podcast, però amb rotllo esquetx d'humor o alguna cosa així. Clar, això vol dir cada un dia gravar com molta estona, saps què vull dir? És com... Crec que la gent a vegades no és com conscient del sacrificat que és. Sí, no és anem a gravar una hora i ja està, saps? Que potser és com 2 o 3 per un vídeo d'1 minut. Sí, totalment. Llavors a vegades quan la gent t'ajuda sense com es diu, sense res a canvi, et fa una mica... A mi almenys em sap greu tenir la gent allà com no, repetim, perquè no està quedant... Perquè jo també soc una persona molt autoexigent amb el que faig. Llavors, a mi hi ha moltes coses que no les he arribat mai a fer perquè sé que no les podré fer perfectes. Yeah. Saps? No m'agrada fer les coses malament. Soc d'aquella gent que és com si ho faig ho he de fer bé a la primera. I això em passa molt. Que és una cosa impossible, realment, perquè si no ho has fet mai, com vols fer les coses a la primera? Clar. Però és aquesta d'allò... Però tu quan vas, per exemple, de figuració en una sèrie o pel·li, ja saps a què vas, a passar hores i a repetir i repetir. Ja. Vull dir... Bueno, però perquè t'hi has trobat, tu has anat a fer de figuració, saps el que és. Bueno, però fins que no hi vas anar no sabies tot el que era. Però ja t'hi trobaràs. I mola, I a mi em van fer repetir 50.000 cops i m'ho vaig passar perfecte. I et paguen? Vaig anar a fer de figuració a una sèrie de Disney Plus, Lo Sin Nombre. No, Movistar Plus, no? Perdó, Movistar Plus, Lo Sin Nombre, i va ser molt guai. Vaig anar 2 cops amb la mateixa sèrie, 2 dies diferents, i els 2 dies va ser increïble. I què havies de fer, però? Estàvem en una casa i érem com veïns i periodistes, i llavors havíem de cridar i no sé què. Hi havia actors top, passaven pel mig de figuració i tal, i veure això mola molt. Saps? No sé. Em va agradar molt. Llavors hi havia una altra escena que era dins d'una comissaria, que ens feien interrogatoris i tal, i molt xulo.
I mira que justament els figurants són els que diuen sempre que són els que es mengen tota la merda, Sí, perquè són moltes hores d'estar de peu, de que et donin 4 galetes, sí, sí. no? I quan fa fred i t'estan allà al carrer fins que et diuen entra i fes això, vull dir que si et va agradar vol dir que... Va agradar perquè ens van tractar molt bé, el dinar o sopar, crec que dinar i sopar, brutal, l'ambient brutal, vaig fer amics, o sigui que increïble. Que mono. Increïble. Uau. És tan petit. És tan petit. I això ho repetiria molts cops. Això està molt bé. Això vol dir que t'agrada el món de... Sí, jo igual. Passa que jo... Però darrere o davant? No, darrere. Darrere? Bueno, davant també. Davant també. Jo crec que les dues coses. Davant i darrere de càmera estem parlant, eh? Sí, sí. Que no hem dit la paraula. Sí, molaria. Jo que he estudiat disseny gràfic, en el curs d'animació hi havia una assignatura que era audiovisuals i ens feien gravar coses i m'ho passava molt bé, tant dirigint els meus companys com ara fes això, tal, com el sortir jo, passar-m'ho bé i després editar-ho també, no sé. Escolta'm, doncs, a veure, ja està molt bé perquè esteu fent això que és Sí, no, al final fer una cosa o una altra, total. però jo això que dieu de l'esquetx ho veig claríssim i és que ho podeu fer. I el tema de portar gent i de que et sàpiga greu i tal, jo crec que dintre del món audiovisual es fa tant això perquè no hi ha altre durant els primers anys, de que dius aquest amic i aquest amic i aquest amic, que tothom ja sap el que va i a més lo xulo, o sigui, és una aposta, perquè al final quan estàs fent curtmetratges, quan surts de la carrera i tot això, clar, potser no en surt res perquè la meitat dels curtmetratges no acaben sortint, o sigui, es queden en fase de muntatge, no els hi agrada el propi director, i de cop i volta dintre de tots aquests, jo ara vaig estar en un d'un amic meu que vam estar gravant a la Cerdanya i es va fer a l'hivern i vaig fer la producció. Sí, era molt petit, vull dir que érem una colla de... O sigui, érem 15. Però es van a gravar quan nevava i tot ho complicava molt. Jo feia la producció que al final era una mica fer com de monitora de colònies, perquè feies els entrepans, o sigui, com que organitzaves tots els cotxes, i ho vaig fer perquè sabia que seria divertit i seria com la de colònies. I de cop i volta ara l'han agafat, se'n va anar a Shanghai Film Festival, que és un festival que està molt bé, que jo evidentment no hi he vist cap recompensa, però de cop i volta dius, ostres, això que vaig fer jo i que em feia la sensació que era una cosa com molt petita, de cop i volta ho està veient tota gent de Shanghai en un festival super reconegut. Llavors és una aposta, l'únic que pots garantir és que durant el rodatge, durant el procés, fer que la gent s'ho passi bé i que sigui una experiència més enllà dels resultats que porti. I jo crec que això vosaltres, tu com a director, el que sigui, ja ho aportaríeu. Vull dir, seria algo xulo que la gent no n'esperi res a canvi. Llavors no has de pensar i això, perquè la gent que s'hi posi, és el que deies tu, ja saps el que vas. Llavors, mentre s'ho passin bé i els hi portis 4 galetes i els tractis bé, és que és literalment el que és el cinema a Catalunya de quan ets jove i acabes de sortir de la carrera. Tot és això. Sí, no. Així que esperem veure una pel·lícula no crec, pròximament. No crec. És que jo crec que també va arribar un punt que em va fer... Anava a dir mandra, però no mandra, Però trobo que, perquè a TikTok em passa molt, la gent que em surt parlant de cine, que ha estudiat cinema, és com gent com molt pedante tot el rato, que és com... I això em fa bastanta mandra, en general. Doncs tu series la persona que ho trenca. Jo que sé, a mi, per exemple, l'Adam Sandler és un tio que m'encanta. Hòstia, me'l vaig trobar. Me'l vaig creuar. Ara en parlarem d'això. La Lúria està plorant ara mateix. És que per mi és com... No sé, sí, jo crec que actor preferit, no sé què és que un actor sigui el teu preferit, en plan, si en el moment... És que pel·li que treu, pel·li que em pec. Vull dir, m'és igual la pel·li que faci. He vist merdes perquè ha fet algun trunyo, però jo totes les pel·lis aquestes de comèdia dolentes que fa m'encanten. Però perquè a mi el seu humor em fa molta gràcia, perquè jo tinc l'humor així bueno, tonto. O sigui, és que a mi... Humor de rebentat. No, amb tot el que és humor de... com es diu allò? Col·locar cap pedo pis, a mi això em fa... Hòstia, feia molt que no sentia aquest concepte. A mi em fa molta gràcia, això. És com... A mi les pel·lis de niños grandes, no sé quantes vegades les he vist, sí. Però perquè... Entren fàcil. I també sento que és com... Era a lo que jo volia com arribar, era com... Tu estàs gravant amb els teus putíssims amics i surt el que surt. Jo vaig comprar els Blu-rays i tal, i en els Blu-rays hi ha com 2 o 3 escenes extres de com les van gravar, i literalment és, en aquesta escena passa això.
vosaltres mateixos. Saps? S'han de dir, sabeu que heu de dir 4 frases que són les de guió, Sí. però la resta és improvisació totalment. I dius, és que realment van allà i no estan fent una pel·li, estan passant uns dies junts, passant-s'ho de puta mare. Clar. I llavors, la gent li fot una canya tremenda de vaya puta merda, vaya no sé... Però és igual, el tio segueix guanyant pasta, fent milions, fent pel·lis cada any. I a mi, no sé, m'encanta aquest d'allò de dir... M'és igual el que diguin, perquè jo segueixo vivint i m'ho passo bé. I llavors té els collons de dir, pues ara faig una pel·li sèria. I és un putíssim actor que dius, però Sí, aquest sí. tio, com és possible que llavors faci els trunyos que fa, no? Dius, bueno, perquè pot. Perquè pot, literalment. Tens fred? Tens Sí, alguna una mica. No, no tinc res. Jo tinc un jerseiet. No, és igual. Si vols que t'anirà una mica apretat, però No passa res, no, estic... no te'l vols provar, eh? Posa-te'l, David, posa-te'l. Me'l puc posar? No, Posa-te'l. serà graciós. És jerseiet, vull dir que... Bueno, però millor que el que porta. Pots explicar la història de com et vas trobar a l'Adam A la i, de tu. i a on? Pot explicar com li vam escriure i va dir, nois, sóc a Nova York, quan torni. Quan Pensava que anaves a torni dir quedem. L'Adam Sandler. No, no. Adam, vols venir a fer un podcast Que aquí, graciosa. a Catalunya? No, estàs fent al revés, però a part d'això... No? Sí, Ah. te'l estàs fent Bueno, millor, totalment al millor. revés. Això és la moda, posar-te les coses del revés i dir que és moda. Sí, m'ha fet molta gràcia, això, De cop, El què? en plan, que m'ha fet molta gràcia, que de cop... Feia molt temps que no parlàvem. I ens vas escriure de cop a TikTok i entro i posa, ara mateix sóc a Nova York, Sí. però quan torni... I dic, bueno. Tranquil·lament, amb l'Adam Sandler. És que nosaltres et vam conèixer perquè a mi em va sortir TikTok, perquè jo... Molt bé, te l'has posat com a estagiària de moda, eh? Totes les noies el posen així, botó de dalt. Com ho veus, Uri? Sembles una iaieta que està preparada per seure a una cadira i criticar tothom que passi. Ai! Persona gran. Ara tofu, ara sí, tofu. Amb el color blanquet. Tofu calentet. No estàs igual? O sigui, t'abriga alguna cosa, això? Ja està bé, ja està bé. Bueno, algo fa, no? A veure, em passes una altra galeta, Uri. A veure, deies que em vau conèixer... Et vam conèixer perquè... Perdó, perquè a mi em va sortir TikTok. Va En sortir plan... TikTok? Perquè jo soc molt... L'estil de vídeos que tu fas, soc molt de donar-li like, perquè m'agrada molt, perquè visualment ja és el que m'agrada. I em va sortir el vídeo de tu passejant per Nova York, que és com... Bueno, passejant, com un vídeo així com muntat de diferents imatges i tal, que era com... Aquest? Era un Sí. vídeo partit pel mig? No, no és partit, perquè van sortint clips diferents. No, tu dius el de meva mare? No. Ah. És un vídeo de Nova York, en plan... Sí, les coses que he fet a Nova York, Ah, amb aquest. una veu dramàtica en anglès. Aquest. I vaig dir, uau, m'encanta. I de fet nosaltres, al principi, quan vam començar el projecte, volíem copiar aquest vídeo. Volíem fer... Et vam copiar el vídeo. No te'l vam copiar. En plan paròdia? La idea. No. Ah, en plan, Volíem fer bueno. un vídeo igual, però com per presentar el projecte de viatgem per pobles i tal i posar diferents imatges dels pobles. Perquè només vam gravar un dia a Vic i no vam gravar més. Va Llavors sortir no vam fatal. fer mai aquest vídeo. Què? Que va sortir fatal. Uau. Sí, perquè només vam gravar un dia. Mira, s'ho està pensant, si veniu o no. I, per cert, no tinguis les galetes que són meves. Molt bones, eh? Les raciono jo. El meu Bon germà preu, em matarà. patrocina'n, sisplau. El meu germà em matarà, perquè me les he importat de casa. Bon preu, patrocina'n. Això, nois, és el millor piropo que em podíeu dir. En sèrio? Però és que és Que real. Volem Perquè copiar, eh? aquell vídeo no m'agrada gens. No? Em O sigui, va agradar tant que, i la idea la vaig trobar tan diferent que vaig dir, i això ho vull fer. Ara és que t'ho juro que em podria pensar que m'ho estàs dient tot, No, tot, t'ho prometo. tot irònic. No, no, Em va agradar tant. No, t'ho prometo. Millor vídeo que he vist mai. T'ho prometo. Crec que inclús vaig plorar, no? Estem parlant d'un que és curtet i que simplement no hi ha més veu que les coses que he fet, no? Mm. Val. És que és un vídeo que m'hi funifà en aquell moment en què jo m'estava com trobant una mica. Però això jo crec que és el més gratificant d'haver començat a fer vídeos, o el que més m'ha sorprès, que és que jo faig molts vídeos i hi ha molts dels que jo no n'estic orgullosa
i de cop i volta o el penjo i com que no funciona tan bé o que simplement està allà, per dir-ho així, que a veure, els números són bastant igual, no? Però que a vegades sí que fan falta per tirar endavant. I llavors vas veient com això, vosaltres que em parleu d'aquest vídeo, que jo vaig plantejar si menjar-lo o no, perquè pensava que era una cutrada. Després tinc aquest de la meva mare, que no sé si l'heu vist, que vaig estar parlant amb 3CAT per un projecte conjunt. I llavors em va dir, a mi el que més em va agradar i el que em va fer com pensar això pot funcionar és aquest de la teva mare. Després el vídeo aquest de l'addicció al mòbil, que és una barbaritat de visualitzacions, que jo vaig estar a punt de no penjar-lo perquè pensava, no està al nivell dels altres storytellings que he fet, que jo estava molt, molt contenta. Vaig estar a punt de no penjar-lo i se'm va viralitzar d'una manera espectacular i com que tothom comentant, que jo crec que va ressonar molt parlar de l'addicció del mòbil. Però això jo penso, tots aquests vídeos que jo potser no m'hagués plantejat no fer-los són els que m'han anat saps? Com que a la gent li han anat agradant, i això vol dir que simplement has de deixar anar i que també és una cosa que es diu molt en el cinema, que la teva pel·lícula mai estarà acabada. O sigui, tu mai estaràs content al 100%, hi ha un moment en què ho has de deixar anar i segurament funcionarà o no funcionarà, però vull dir que ja serà maco de per si, saps? I jo crec que això, vull dir, ara que m'hagueu dit això, ja ho compleix al 100%. I que el volguéssiu imitar, o sigui, és que... Doncs jo us ajudo, si voleu, Vale. i us el faig. Però quin tipus d'imatges anàveu a gravar, rotllo? Sí, perquè heu gravat alguna, no heu dit? Sí, vam gravar A veure, m'encantaria veure-ho, No sé si el tinc, diria que no el tinc. No sé, el dec tenir. No el volen ensenyar, És que no sé on el tinc, no sé si el tinc a CapCut. Al principi editaven David, llavors... És que no sé on el tinc. Què editeu amb CapCut? En Premiere. Val. Sí. Reels, com es diu coses l'altre? així. És que jo no edito un Premiere, jo edito un DaVinci. Reels tinc i diners. coses així sí que els faig amb CapCut. Tipo Reels de... estem un dia a Música Viva i fem entrevistes. Això sí que ho fem amb CapCut. Però coses així, tipo els Reels i coses aquestes, els talls els faig amb Premiere. Clar, amb horitzontal. Sí. I això, i sí, vam gravar per Vic, que si ara un senyor passejant, que si ara, no sé, una senyal de tràfic... Sí, bueno, Saps? com era el Cotxes vídeo, passant. realment. Una paloma que volejava per allà... Així com coses estètic, no? Sí. Molt bé. Doncs jo crec que anava en la direcció correcta. Jo també ho crec. O sigui, els planos no eren dolents, no estava mal. Passa que jo crec que també no havien gravat un episodi, estàvem començant... Jo crec que ara seria molt diferent gravar perquè tenim molta menys vergonya, que ens segueix fent, Sí. Però realment hem descobert que tot arreu es va amb actitud. Cara i cara... Et va agradar, l'actitud. Sí, no, però perquè és veritat. Perquè tu i jo, una de les coses que més paguem és com que ens costa molt fer el primer pas de... Ens trobem algú i és que anem, va, és que ens costa com arrencar aquest, perquè ens fa vergonya, ens fa coses, ens d'allò... Però estem parlant de quan aneu per entrevistes o... Sí, per exemple, o... Més com pel carrer, no això, no? Això ja ho sentiu Això més... Això ja és bastant més còmode. Però si estem en un lloc que ens han convidat més en així persona. de tal i ens trobem a tal persona, fa Clar. cosa com entrar-li, no? Clar. Que sempre penses allò de et coneixeran, no sabrà qui som, no sabrà qui som, Ens presentem. ens presentem, com ens presentem... Ai, algun dia ens hem fet caca a sobre. Sí, molts cops. I és com, hòstia, he quedat com un tonto. És veritat, no? És veritat. En David fa poc li va passar. Bueno, jo ahir de festa... No, jo ahir de festa parlant amb una persona que més la conec, perquè és una persona que és propera a mi i tal, i ens despedim i li faig, adéu. Ai, no, el gest heterobàsic per excel·lència, ei! No, però és que Aquest moviment... El de tenir tan a prop com en David, dic, bueno, ens anem veient. I vaig fer així, i li dic a en David, no sé què acabo de fer. I en plan, el cap ha fet. Amb qui em va passar a mi que em vaig com tirar enrere? Que vas parlar o no vas parlar? Que no. Que no vaig parlar. No ho sé. Però no estem parlant ni de persones No, a vegades hi ha gent reconegudes, no? No, fa poc vam anar a una festa que ens van convidar i en David va voler parlar amb un artista i s'hi va fer molt mal. Però molt mal, Però jo vaig entrar després, vaig intentar com salvar la situació i marxant, ja no hi havia. Marxant li dic, t'has fet caca a sobre? I em diu, molt. Diu, i ja quan hi érem a fora, diu, m'he fet tanta caca a sobre que no li he dit ni com es diu el podcast.
O sigui, per convidar-los, estem parlant. Sí, Ja li vaig total. dir que, bueno, som en David i l'Oriol i tal, tenim un podcast, però no li vaig dir ni quin, ni com, ni res, ni quan, ni res. Bueno, encara el podeu, o sigui, després podeu contactar-los. O sigui, crec que està molt bé això de Quan passi cara a molt cara. temps, que ja no recordi quina cara fem, Clar. llavors podem... Hola! Quina vergonya, mare meva. Però no, així ja com que treballes al terreny, no? I després quan contactes i és com, aquesta persona que... Sí. O sigui, que tens una referència visual, com a mínim. Mm. És que les caquetes a sobre jo crec que són necessàries. Jo m'he trobat mai en contextos així, no sé, no... O sigui, com de... Clar, jo no he de parlar amb ningú, tampoc. No he de convidar a ningú enlloc. Llavors, però jo crec que són com les... el que necessites per després. Però el que has dit tu, la d'actitud, em sembla molt... És que és tal qual. Sí, Sí, no, és totalment així. És posar-li morro, literal. I ahir al vegades hi havia el DJ com en el camerino i el jefe ens va dir, vosaltres entreu, feu, tal, no sé què. I arribem allà i estaven ells i va ser com, entrem, no entrem, què fem? Saps? Com si nosaltres no pertanyéssim a això. Clar. I vam entrar i tal qual entrem el DJ ens diu, cadires de càmping, I diu, i ja està, i va ser com, I ja està. Relax. relax total, Ens van posar una cadira. Ens van donar una cadira i em van dir, segueu, tal, i ja està. I Clar, ens vam clar. fer tots amics. Però sí, va ser com, entrem, no entrem, actitud, cap a I dins. ens va dir, sense por. Molt bé. Cap a dins. Ai, Jo, però a mi m'ha de tirar molt en David, en aquest tipus de coses es tira molt en David, Sí. A mi em costa molt més. sí, És que sigueu dos, o sigui, realment va molt millor Totalment. que ser un. Sí. Costa decidir-se a vegades. Prendre decisions és complicat. Si fóssim tres, un Sí. desempataria. Ara és com... No, sí. Sí, però els planos serien molt més complicats, Sí, Serien tres Ah, cadires, els plans, serien sempre tres cadires, en plan, Sí. més de tres cadires. clar, clar. Perquè llavors, o sigui, a veure, amb aquesta diferència d'edat i que m'heu dit que us veu conèixer mig any abans de començar el podcast, En David com i jo va ser? treballàvem junts. Val. Sí, vam, en plan... Bueno, jo treballant en un lloc, és que no sé si ho puc dir. Oh. En plan... Bueno, jo ho dic. En David i jo treballàvem, bueno, en plan... Actitud. Treballàvem en un sex shop, vale? I llavors va entrar en David, com que Ah. ha estudiat disseny gràfic i tal, va entrar en David. Sí, espera, no passis tan per alt. O sigui, era el que no volia... Era que treballava És que, en un no, sex shop. és que no sé si puc dir com... Quin és? Perquè no sé... Bueno, sí, no? Bueno, és que no ho sé. No, sí, no anava a dir el nom, simplement com... No sé, com aquestes coses a vegades és com Pots un dir-ho poco... si no ho podem tallar. No. Un sex shop i ja està. No Però cal està dir bé, no? noms ni cap O sigui, dir- perquè... Bueno, No perquè sé. tot el tema aquest del sexe i tal, a vegades és com una mica... Jo crec que està Les genialíssim. xarxes- O sigui, un sex shop realment, més enllà de moltes altres coses que et trobes, són com tot d'eines perquè tu et puguis donar amor propi. Ah, no, no? sí, Jo totalment, trobo totalment. estupendo. I a més és molt èpic, o sigui, I jo que, ja- que us haguéssiu jo que cadires de càmping neix d'un sex Jo shop. portava treballant un temps allà i llavors va entrar en David a fer com la part de disseny gràfic i tal i qual. I així ens vam conèixer. Disseny gràfic d'un sex shop. Sí. Va, doneu-li la importància que mereix, que és algo xulíssim. Expliqueu una mica què vol dir això, dissenyar dildos. No, era més el tema de portar una mica a les xarxes, Exacte, cartelleria sí. i tal. Les ofertes, no? Com era, com... 2 per 1. Tenim això, tal. Bueno, sí. Està genial. Ja, més que a mi no m'agrada parlar de la meva vida privada, però sí. Ah, perdó, Més perdó. o menys que una mica... En plan, no matizar, saps? Però sí. Clar. Home, i t'he fet parlar d'Alexia, o sigui Clar, que clar, no aquest passa programa... res, no passa res. No, és mentida, ens va presentar una mica en comú, no? Jo estava flipant, què està És que vaig dir, ens hem d'inventar alguna nou, tio, perquè sempre estàvem explicant la mateixa. Cabron! I la gent, si veu, ja... M'heu vist, estava emocionadíssima per aquesta història. Abans sempre explicàvem que jo sortia amb una noia i ell sortia amb la germana, en plan, sortíem dues germanes i érem cunyats. I ens vam conèixer perquè érem cunyats. I aquesta també ens agradava molt explicar-la. Però tu l'has improvisada, no l'havíeu... Jo fa temps que la penso, aquesta. La de sex No ha shop. estat una improvisació No d'ara. tenia Una cosa, em semblaria xulíssim de veritat, perquè... Ha estat increïble. O sigui, el del disseny gràfic, a més, no? Que segur que té una part molt xula, de totes les lletres amb color rosa, excèntric... I tu quina feina se suposava que feies? Ell feia el disseny Jo gràfic i tu? estava dependent, jo no tinc estudi, Tu cap tipus recomanaves. d'estudis, jo era com... Tu recomanaves quins aparatos comprar. No sé, saps? Polles de plàstic, passillo 3. No, et puc dir- No, la realitat és que jo vaig estudiar a l'escola d'art, el meu millor amic també, i aquest millor amic, ja quan cadascú va d'allò, es va començar a fer impressió i disseny 3D a una nau amb ell, es van conèixer, es van fer amics, i aquest amic meu va dir, ei, anem a la cabra tal, et presentaré un amic, que era jo. I ens va presentar la cabra. I a partir d'allà, doncs, vam començar a sortir... I sortint de festa. Festa majors, i ja està. I un dia vam anar al Burger, Sí. a sopar, Sí. i un amic meu em va dir som a Platja d'Aro, a Sassa, veniu. I vam dir, bueno,
potser no a la discoteca, però podríem anar a veure a sortir el sol, a la platja. Hòstia, els Asa. Jo hi havia anat als Asa, també. Sí, vam anar allà, ens vam trobar amb els col·legues, tal, molt gavatxo, no sé què, bueno, vam anar a la platja i... Francesc es volia liar amb tothom, Sí, típica rebentada a 8 del matí tornant de Platja d'Aro amb el cotxe amb 5 col·legues, pues, no sé qui dels dos, jo dic que és ell diu que sóc jo, vam dir, i si fem un podcast? I així va ser. O si tu dius que és ell diu que ets Sí, tu. perquè jo crec que jo va anava ser. conduint, molt és que jo maco, anava doneu els conduint, mèrits. jo crec que jo no vaig ser, jo no vaig dir, jo crec que vas ser tu. No, jo impossible, un podcast mai ho hagués dit. Fer vídeos No i tal, sé. sí, però un podcast no. I ell ja feia 2 anys que pensava en fer un podcast. Si jo ja tenia els Real, en micros, sèrio. ja els tenia, els nostres micros jo ja els tenia. Però us Ja ho vau tenia dir els material. dos o en general al cotxe? Ho vam dir en alt, Ah. com en plan, uah, la típica cosa que dius, i si munteu un bar, i si fem no sé què, Sí, i si sí. fem... Un grup de música. Aquesta, Mhm. exacte. Llavors, bueno, es va dir i ja va quedar, va ser com... I a les 3 setmanes o així, jo estava com, tinc ganes de fer coses, fem alguna cosa. I li vaig dir, anem a fer el cafè. I fent el cafè li vaig dir, te'n recordes això que vam dir, que tal i que qual? Què et semblaria? I em va dir, hòstia, tal, no sé què. Donem-li voltes. La pitjor decisió de la meva vida. Aquí et trobes amb aquest jerseiet de iaia. Ja ens hi trobem, a vegades ho diem, dic, típica parida que dius i acabes fent, com uns tontos vam acabar fent. Està genialíssim, Que la gent està diu, genialíssim. Totes les idees que es fem-hi. queden a l'aire fan molta ràbia perquè després penses i dius, hòstia, és que m'hagués funcionat moltíssim. Sí. Vull dir, ja està bé que alguna de tant en quant surti. Sí, no, i en aquell moment era què pot sortir malament, no? Si ell volia fer un podcast fa anys, jo volia crear contingut i els vídeos a mi, jo sempre he estat super de veure YouTube i els vídeos, això m'encanta. Pues no sé, per provar, si surt malament, pues mira, almenys ens vam treure l'espinita, no? Clar. Que ho veiem molt així també, era el fet de si això al cap d'un any, 2 anys, el que sigui, s'acaba, d'aquí 20 podré dir, hòstia, vaig tenir una època de la meva vida, vaig estar fent un podcast, viatjant per Catalunya i tal, i va estar molt guapo. Clar. Saps que són com coses que sempre... Coneixent a un munt de gent espectacular. Sí, la veritat és que a nivell balanç, el balanç és totalment positiu, jo crec. Sí. Sí que hi ha coses, però... Riquesa econòmica poca, social molta. Molt bé. Sí. Ei, D'acord. ho esteu patant. Jo No sé des si d'aquí- tant, però... Que sí, home, i que a més tot això va estem poc a poc, i a contents. més amb com... Què vols dir? No, Ah, pensar que estava assenyalant cap allà. no, no. I que també com es mesura l'èxit, per dir-ho així, perquè... O sigui, a mi hi ha molts amics que també que em diuen com... I no vols fer... ASMR. Menja. Les galetes del germà de l'Uri. No sé si s'ha escoltat, però bueno, No, escarós. sí, són galetes dels dos, en plan, Ah. típiques galetes que Compartides. compres per esmorzar i tal, però representa que s'han de compartir. Bueno, sí, de fet sí, tens tota la raó del món. Però una cosa és compartir, l'altra és apropiar-se-les. Trae. Vale, va. Bueno, què deies? No, res, això que... Ai, m'anava a posar molt filosòfica, Potser podem tirar cap a l'altre costat. No, no. Us he Tira, explicat lo de tira, l'Adam tira. Sandler. És veritat, És veritat. ho recordem. Sí, podem començar per aquí. No. Perquè el meu era molt com de què és l'èxit i què no és l'èxit, Ah, bueno, però... l'èxit per N'ha mi... parlat aquí també, eh? Sí, Sí? sí. L'èxit per mi és arribar a casa, posar un vídeo de YouTube i menjar galetes. Aquest és el meu èxit. Tu ets youtuber, eh? Molt. Jo, literalment, he consumit... O sigui, m'he criat consumint YouTube. M'he criat amb molt de YouTube americà, d'aquí també tota aquesta història d'anar cap allà, però no sé si tu, però jo vaig aprendre anglès veient YouTube. Jo Sí, no era tant YouTube Espanya, que en aquell moment no hi havia YouTube Catalunya, era o Espanya o anglès. Jo i l'anglès no som gaires bons amics. Crec que qui m'ho va fer molt complicat va ser la meva professora. I li acabes agafant pues, mania a l'idioma i llavors ja és impossible aprendre'l. Sí, eh? Per molt que jo, clar, tampoc sóc molt de mirar sèries i pel·lis. Val, Per tant, la típica de mira tu en anglès, no. descartada. Videojocs, jugo molt poc, tampoc. Llegir, no llegeixo. Soc terrible. Però jo he jugat videojocs tota la meva vida, miro sèries i pel·lis, vull dir, el que no està escrit, vull dir, el meu Letterboxd treu fum, I tot i així, i d'anglès en tinc zero idea, jo crec que o has de tenir una profe o que t'agradi molt, o ja has de veure que se't dona bé, una mica. O sigui, a mi m'agradava molt, no sé, m'agradava de cap volta, perquè jo tampoc vaig fer francès, o sigui, allò que
durant època... Bueno, els nostres pares feien francès a l'escola i tal. Sí, jo també. Ah, va ser francès. El meu era optatiu. Val. I el francès millor? No. Val. Que vam fer un examen, vaig ser l'únic que va suspendre. Poder el teu és que els idiomes no... Sí. ¿Y el castellano cómo lo llevamos? Bien. Siendo de Vic. Siendo de Vic. Bueno, sí, el meu pare és d'Andalusia. Ah, d'acord. Parlem castellà, Mm, però bueno, que a vegades em costa també. clar. No, diré que si tens una En profe... veces. Jo tenia la teacher Carme, que va ser la meva primera, i en aquell moment ja m'agradava molt, em sentia molt empoderada parlant en una altra llengua, que amb el castellà potser no passava perquè més enllà de tot el que simbolitza el castellà a Catalunya, ja és un idioma que ja sents que parles, llavors no és aquesta sensació de que vas creixent i, saps? I com que va... I llavors jo vaig començar a mirar vídeos, també perquè el meu germà va passar això de que t'anaves com d'intercanvi, o sigui, se'n va anar als Estats Units quan tenia 15 anys, amb una família. Llavors quan va tornar, clar, quan cantes cançons en anglès tu les cantes i jo crec que no tenim cap tipus de vergonya. Llavors la cantes, no dius absolutament res i clar, fins que no tens algú que et ve i et diu no estàs dient res, tu estàs supercontent perquè tots fem una mica el mateix. I va arribar el meu germà, tot xulo de Texas que va estar i em va dir, o sigui, em va dir com quina vergonya, no? Perquè què és el que estàs dient? I a mi això em va tocar, però d'una manera, l'ego, que llavors vaig dir, doncs... I llavors vaig començar a escoltar les cançons i a plantejar-me què volien dir, saps? Perquè escoltava molta música en anglès, realment. I d'aquí, llavors YouTube i tal, i... Aquesta és la meva història en anglès. No, està bé. Està bé. I el teu viatge? I el meu viatge. Sí, aleshores... O sigui, jo vaig conèixer l'Adam Sandler tal qual en un jardinet que hi havia a Nova York i va passar ell amb la seva dona. O sigui, jo vaig dir que no s'assembla molt a l'Adam Sandler i la meva amiga amb la que hi vaig anar va dir sí, que aquesta és la seva dona perquè ella és molt fan, li encanta Niños Grandes. De fet, sempre me la repeteix d'anem a mirar-la i jo tampoc la vull cremar, saps? Vull dir, no me la puc menjar tant. Crec que no és possible cremar-la, Això em deia ella, em deia no, No. però mirem-la i no passa res. Sí, hi ha altres pel·lis que et dic, és probable, n'hi ha alguna que ha envellit molt malament, i no fa gaire vaig veure Zohan, i Zohan ha envellit molt malament, però perquè al final també ell fa el paper que fa i hi ha el punt, el moment actual és el que és. I Píxels, per exemple, que també és una pel·li que és infumable, però crec que Niños Grandes és una pel·li que no es pot cremar, perquè les coses de les que parle, les coses que d'allò és com... Sempre serà un sentiment que tindràs a dins. La 1 o la 2 t'agrada més? Papà o mamà, No, crec que em quedo amb la 1. Sí, 100%. Sí, perquè a més també hi ha en Rob, que també al final dins la carrera de l'Adam Sandler és com important, que la 2 no hi és, llavors la 1. Doncs sí, me'l vaig creuar i era el que explicaves tu de l'Adam Sandler, no? D'aquesta personalitat de viure la vida, ser feliç i de fer el que li doni la gana i no preocupar-se per la fama ni res, perquè és que ben bé que el veies vestit com el veus a totes les pel·lícules, o sigui, amb aquest outfit tan emblemàtic que són talons fins aquí, la camisa, i anava amb les seves filles caminant tranquil·lament, que això un altre famós no ho fa. O sigui, va amb segurates i tal, i el tio anava chill, i era que pensant, mira, prefereixo, si vull seguir vivint la meva vida. És que va creuar per allà tranquil·lament i va marxar. I va ser com aquest moment de quedar-nos així, i clar, la meva amiga que és superfan, encantadíssima, i a Nova York és veritat que això sí que t'ho trobes, que hi ha molts famosos, i jo no sabia com... O sigui, més enllà de que a Nova York pega que vagin a viure allà, però tenia un amic americà que em va dir això, que hi havia com una norma no escrita allà a Nova York, que era que tu havies de tractar a les celebrities com si no ho fossin. Llavors, activament hi ha com una intencionalitat de deixar-los estar i de normalitzar-ho tot. Llavors ja és això, que creues algú, llavors te'l mires, però ningú el pararà i anirà a fer fotos, que crec que això està molt bé. Llavors per això molts també hi van a parar, perquè és tan gran i tant d'això que poden viure tranquils. Jo de fet em vaig trobar un dels meus youtubers preferits de quan aprenia anglès, que hi havia dos, que jo era una friki fan, eren dos bessons. Era una cosa molt així d'adolescents i eren uns nois guapos que feien vídeos, vull dir que no hi havia res més que això. I me'l vaig creuar un dels dos i jo no el anava a parar, però vaig dir que no puc, o sigui, tu m'has ensenyat moltes coses. M'has ensenyat l'anglès i el vaig frenar i són idèntics. O sigui, jo els sé distingir perquè sóc una friki, però no els podries distingir, I llavors me'l vaig creuar un i vaig dir Are you Ethan Dolan? I llavors em vaig cagar i vaig pensar, hòstia, que serà l'altre, i vaig dir, Grayson? I em va dir sí i tal, i llavors vam tenir una mini conversa
I vaig pensar, uau, acabo de fer feliç a la nena dels 15 anys amb una cosa tan friqui i superficial, realment. Per això l'Adam Sandler va ser un top, Fort. molt fort. I a mi m'agraden els TikToks de Adam Sandler o lesbiana. Em fan molt feliç. Sí. Em fan molt feliç. Encara en fan? Ara fa temps que no en veig cap, però sí. Sí, és que té uns outfits, bueno, és que icon de la moda. I com te'n vas a Nova York? Aquí agafes un vol... Un vol de Level, que ara estan molt barats. No. Quant temps vas estar? Vaig estar 3 mesos i mig. Sí, perquè... Bueno, a mi és un lloc que... Això, com que tinc molta cultura d'internet americana, llavors és com que sense voler estàs molt en contacte amb moltes coses i que coneixes moltes coses estan aquí. I jo ja sabia que m'agradava molt perquè, a més, Nova York, dintre del que és els Estats Units i del moment en el que estem, que és una merda i és escarós tot, realment Nova York és com una bombolla, realment. Amb això no et faria anar por per aquí, Hòstia, sí, tenia les rodes altes, Amb aquest pujo per aquí. Sí. Què estava dient? O sigui, això que no... que Nova York, dintre de tot, és molt xulo i que realment hi ha com una multiculturalitat que està molt abraçada allà. No et refredis. El jerseillet. Això, que és un lloc que és molt xulo, perquè hi ha gent de tot arreu i això, la multiculturalitat se sent que està molt abraçada. Però això va ser realment un enllestament d'una amiga que hi anava a fer un màster, perquè sí, que tenia unes beques i tal, i se n'anava allà. I llavors era la meva millor amiga de la universitat, i llavors ho fèiem tots juntes, amb tots els projectes, una mica com vosaltres dos, tots els projectes audiovisuals, vam fer 1000 merdes juntes, que dèiem, tu, anem a fer això perquè volem portfoli, perquè necessitem una pàgina web on llavors, doncs, això, 1000 anuncis i 1000 coses, 1000 anuncis que no, 1000 anuncios, i llavors em va dir, me'n vaig, i teníem com una mica d'ansietat de separar-nos, i em va dir, tu vine i compartim habitació, llavors com que ens acabi sortint com si estiguéssim aquí, i mira't d'alguna feina així de forma il·legal, i llavors doncs, vaig dir, doncs, mira, perquè jo ja era autònoma i estava fent projectes i realment m'ho podia permetre de fer un peron, i jo feia un any que treballava aquí i llavors havia estalviat una mica i vaig dir, saps què, vull destinar aquests diners a poder fer això més que... Sí, per Hollywood. Una mini pel·lícula. Això és com si fos un programa de la tele, però surt a internet. No, nosaltres xerrem, tenim una conversa de bar. Ens estem gravant aquí amb aquest mòbil tan petit i ho pengem a internet. Adeu. No sé si li ha agradat massa la resposta, no? No sé, però bueno, és igual. És que què li dius, pobret? Jo li he fet un contraplà perquè era molt graciós, perquè gairebé es tapava darrere el trípode del petit que era el cotxe. Quedava amagadot. Amb aquest mòbil tan petit, vostè que està en aquell cotxe tan petit... Ni s'hi veu. Com el camí de bombers de l'altre dia, Te'n recordes? Vam anar a Barna i vam veure un camí de bombers que era... Ah, sí? Era supermini. Petit. Petit. Era com si l'haguessin agafat i haguessin fet tal qual. No sabia que n'hi havia d'aquests. Sí. Que fort. Sorprenent. Molt graciós, la veritat. Val, doncs molt bé. A mi m'encantaria. M'encantaria. El què? Anar a aprendre anglès a... Aquest tan guapo... Podria ser Nova York o podria ser qualsevol altre lloc que es parlés anglès. Jo... Per això t'ho he preguntat, per veure com ho has fet tu per... Sí, jo vaig fer un visat d'estudiant, que crec que és el fàcil. Ara s'està complicant més, d'aquí un any jo crec que no hi podrà... O sigui, no sé, el tram cada cop més està més estricte. Jo crec que vaig pillar just el punt d'entrada, però vaig fer un visat d'estudiant perquè em vaig apuntar a un curs de cine que estava bastant bé, vaig aprendre bastant, que teníem bastant de material i era com una mica vés a la teva. I llavors amb un visat d'estudiant ho tens tot més fàcil, però clar, no pots treballar, llavors o bé ho fas tot en negre, que hi ha bastantes oportunitats, sobretot en hostaleria, que és on paguen més bé, perquè allà la cultura de tips és una bogeria. O sigui, tu has de pagar, si et posen un cafè que te l'acaben de posar així i li has de pagar $3 o sigui, 2 euros de tip. Llavors, si estàs darrere i ets tu el que està servint, doncs et va molt bé perquè pots, si ets simpàtic pots arribar a cobrar molt bé. Llavors, per això jo crec que amb visat d'estudiant és el que és millor.
però és complicadillo, Sí, realment has de tenir ganes de fer l'esforç, perquè... Però... Sí, és el meu somni. Sí. Sí, 100%. Si no saps anglès, o sigui... Per això, però és que jo vull anar a aprendre anglès. Ja, però ella va anar i ja en sabia. Ja Ho has de sé. saber abans d'anar, No, si no com parles. Però sempre hi ha un moment en què hi vas i no en saps. O sigui, jo en sabia, però... A mi em van plantar 3 mesos a Itàlia sense tenir ni idea d'italià. A veure, David, No és el mateix, Mira. però és un idioma nou. Jo no en tenia ni idea. però i l'italià del català ja en... Ja ho sé, Uri. Ja ho sé. Però Joder, fas un intensiu. d'anglès, porto anys estudiant anglès, algú sé. Vull dir, Però- no em defenso. Quin és el teu nivell d'anglès? En plan, pots tenir una conversa en anglès? Seria molt complicat. Anem a fer una conversa entre els dos No, no i per cal. així podem veure el nivell d'un i de l'altre. No cal. No cal. Qui creu que té millor accent? Millor anglès? Ahir, no? Però tampoc Però has dit que... Però, o sigui, la idea és anar allà i per collons l'has d'aprendre. No, perquè clar, és no, que clar, sí que no queda més aquest, d'allò. Sí, clar. aquest és el punt. Jo vaig allà a atrevir-me a parlar No, perquè ja, no em queda bueno. d'un altre. Clar, No, I ja, així ja. és com s'aprèn. Sí, clar, t'entenc. clar, tal qual. Sí, això t'entenc. I així és com vaig aprendre italià. sí. Però és que no tenia d'un altre. És que sí, també, o sigui, jo quan deia que sabia anglès, però jo realment vaig aprendre anglès que això, vinga, estrany, però vaig aprendre anglès a la Índia. Perquè hi vaig estar 10 mesos. I llavors això va ser quan... Déu-n'hi-do. Sí, o sigui, jo sabia aquest anglès de mirar vídeos, però no el sabia parlar. És molt diferent entendre-lo que parlar-lo. Però és això que si fas un intensiu, o sigui, si t'estàs 2 setmanes és que per força ja has de parlar, llavors ja... O sigui, com a mínim estàs més deixat anar. Que sí, home, que sí, jo recolzo. Ho faré. Estic convençut. Hauria estat guapo tenir diners i haver agafat les cadires i anar a Nova York a gravar Camping el programa. chairs, clar, sí. Saps? Jo podria anar perfectament. Que no me'ns hagués dit, soc a Nova York i nosaltres, tranquil·la, venim. Pillar un vol amb les cadires i Hagués plantar-nos estat allà. genial. Sí. No sé Ara que si- Fa uns mesos no estava tan car el vol, Eren 100 euros, Sí, és que és molt barat, per això jo crec que hi ha molta gent 100 que hi euros va. em trobo molt barat. És molt O sigui, 100 anada, no? No 100 anada i tornada. No. No sé, no Sí, però amb 300 pots fer anada i tornada Tinc col·legues que han tranquil·lament. pagat més, bastant més. Però és que Level No sé què és. és una companyia que ha sortit ara que és low cost, o sigui, una mica com si fos Vueling, però que fa a Europa, sobretot als Estats Units, també va a Xile i Argentina i tal, però que allà és molt més car. Però és que Nova York és molt barat anar-hi ara. O sigui, realment pots anar-hi per 300 anada i tornada amb maleta facturada. Tinc amics que van volar fins a Boston i després de Sí. Boston van fer autobús, no sé què. Mm. Sí. És que és xulo, la gent està com una cabra, això sí, però molt. O sigui, tu ja ho Als Estats saps, que ho Units. diuen, que està ple de bojos, Als però és Estats que Units. mai deixa de... Als Estats Units, la veritat és que quan jo era petit, la imatge que es tenia aquí als Estats Units era una cosa loca de... idealitzar. Sí, nosaltres aquí érem al primer món, però allà eren el primer món superior. Sí. Eren com una cosa que els veiem i això amb els anys s'ha anat com Sí. baixant molt. Jo crec que molta gent que volia anar o volien, perquè jo tenia com aquest d'allò de voler-me anar a viure allà i tal, i ara és l'últim lloc al que aniria. Clar, perquè te n'adones de la merda que hi ha. Però és que això és un problema, perquè o sigui, ho tenim molt integrat. Nosaltres ens creiem veient pel·lícules... O sigui, realment tens tot un imaginari del que és als Estats Units, que és el contrari de molts altres països. Si no, tu no t'imagines com és la vida d'algun lloc o com són les zones residencials, però tu visualitzes una casa, aquestes típiques això, zones residencials. Ho hem vist amb High School Musical, amb la Hannah Montana, o sigui, ens hem criat amb tot aquest imaginari que gairebé... O sigui, ho saps diferenciar del que és Catalunya i Espanya, evidentment, però hi tens tant... O sigui, tens la mateixa... O sigui, tens igual d'avís gairebé, saps? Llavors, per això tots ho idealitzem una mica fins que te n'adones de tota la merda que hi ha i de la sort que tenim de ser d'aquí, bàsicament. Totalment. Però a vegades sí, jo crec que hi ha com aquesta idea de necessito anar a veure-ho i veure-ho per mi mateix, saps? Perquè és que és el somni americà. Sí. Bueno, jo he dit ara Nova York, però realment és qualsevol lloc on es parla anglès, Sí, Pues ja, mira, ja, La ja. meva ciutat preferida de la vida és Londres, vull dir que també me serveix. Clar. Hòstia, llavors tindries un accent British? Sí. Seria molt... Queda molt xulo això, Sempre de cop volta treus l'anglès i el treus amb accent british. Sí, com aquest jersei, seria històric, Quina és la teva ciutat preferida de l'univers, Uri? Jo, Call d'Atenes. No. És que jo crec que sí.
Es quedarà fatal, però clar, ciutat preferida jo crec que tiraria a Nova York, Sí, 100%. Sí, llavors sí que us vaig fer mal, quan us vaig respondre al TikTok i us vaig dir, perdoneu, Molt. no puc, que estic a Nova York. No, a mi em va semblar guai. Saps? Que va ser com, joder, mola, tio, no sé. Però és veritat, pel mateix, perquè al final Friends és allà, com ho coneixo vostra madre, que és com la sèrie de la meva vida, és allà... Dic, no la conec, no l'he vist mai, però la conec. Llavors... Sí, Sexo a Nova York, no sé si l'heu vist, però també... He vist trossos. Vaig començar a veure i no em va agradar. I la vaig deixar Sí, també mitges. em va fer molt de cringe i després ja, si li dones una oportunitat... Vaig veure 2 temporades, crec, i vaig dir, no puc. O sigui, dic, no hi trobo el sentit de moltes de les coses que fan. En plan... No ho sé, no hi connecto. Potser és perquè sóc un tio, no ho sé, no sé si té res a veure, i no hi connecto. No ho sé. Sí, és que jo crec que és molt... Sí, és una exageració... Bueno, ni una exageració, sí, a mi no em representa res del que fan les 4 dones, i mira que són 4, que podien ser persones molt diferents i totes són molt... Sí, clar, el centre... La trama de... O sigui, el fil conductor de la sèrie és els homes, literalment. Sí, totalment. Que està molt bé perquè en aquell moment doncs, sí que va ser molt trencador i eren unes dones que doncs, de cop i voltes eren empoderades perquè elles escollien una mica, saps? No eren tant com a veure quin home em ve a buscar a mi, sinó... Llavors en aquell moment sí, però jo sí que ho vaig veure i em va costar fins que ja vaig veure que era la dinàmica. M'agrada molt veure Nova York i com l'idealitzaven i la vestimenta i tot, i vaig dir, doncs ho tiro endavant. Però sí, és... Clar, és que jo la vaig veure fa, que deu fer un parell d'anys. I dic, és que clar, moltes de les coses de les que parlen, que per elles són un superdrama, dic que a dia d'avui això és... Que sí. Llavors, no sé, no hi vaig connectar gaire, la veritat. Bueno, perquè és normal, al final les sèries parlen també del moment que es viu. Clar. I a dia d'avui, com ho conoce vostra madre, el personatge en Barney ha envellit molt malament. I en aquell moment em semblava que era, bueno, l'ídol màxim, saps? O a Friends passa el mateix, el personatge en Ross és un personatge que ha envellit molt, molt malament, però en aquell moment no era tan descabellat el que ell feia, que fos l'oposició que era i que fos com tan alarmista i sí que hi ha un punt de comprendre'l, però hi ha un punt de dir, és que no es pot ser així. Les sèries parlen i les pel·lis, és tot el moment, a vegades s'han de veure tenint en compte en quin moment es van fer. Sí, home, perquè si no, res seria acceptat. O sigui, justament com ho conoce vostra madre, té cada cosa, i fins i tot el Ted, o sigui que el Ted fa com el friqui bo, i també el mires ara i també té tela, tela marinera. N'hi ha molts d'així, com en Ted, que és com... És que el Ted seria l'home d'avui que va de deconstruït. Exacte, però que realment no està tan deconstruït, totalment. I jo m'hi sentia molt identificat amb en Ted, Sí? I a dia d'avui encara hi ha coses que em fa ràbia, però m'hi segueixo sentint identificat. I a més en Ted era una persona que era com molt pedante, que era... Mai feia comentaris com per estar per sobre els altres, però realment tu veies que ell es creia que era intel·lectualment superior a la resta dels seus amics, saps? Molt. És com, tio, tampoc es pot anar així, no? Coses. I aquesta obsessió que ell té per l'amor era... Clar. Tio, no es pot ser tan ratllat, tampoc. Era com la Carrie de... Totalment. Sí, la versió s'hauria d'haver trobat. El personatge que més em costava, tot i que m'agradava, era la Charlotte. La Charlotte per mi és un personatge que és com... Sí, tu no l'has vist, no? Pues que en David, sèries i pel·lis, 0, No, Hòstia, doncs a mi em dóna la vida. Més jo soc més de sèries que de pel·lis. Tu crec que més de pel·lis, no? I tu de cap. Jo ahir, Vídeos de YouTube. Ara estic mirant, vaig per èpoques. Quan dic, hosti, tinc el Letterboxd que no estic veient res, el tinc abandonat. Has mirat? A veure, perdó perquè estàs exclòs del tema sense voler, però has mirat de Bear? Sí. Tota? Sí. Clar, és que estic per la segona temporada, l'havia deixat i se m'havia oblidat la bogeria que és. O sigui, jo crec que és la meva sèrie preferida i jo em passa molt que veig una sèrie i m'encanta i dic la meva preferida, punt. Em passa. Però hòstia, de Bear és com... I és com em va passar, bueno, en plan, perquè has parlat de Bear, Shameless era com, cada capítol que veia dic, que aquesta sèrie és tan bona. I ara em passa perquè estic veient Peacemaker i dic, que és increïble, en James Gunn, que bé que ho fa.
fins que surti la temporada una altra sèrie que m'estigui agradant. I de ver sí que penso que les dues primeres són molt bones i a partir de la 3 fa una mica de... Però a mi em segueix agradant molt i trobo que és una sèrie molt ben feta, trobo que és una sèrie... A més, jo no miro coses en anglès, però aquesta la miro en anglès perquè sento que és com tan frenètica i tal que sento que si la veus doblada et perds coses. I mola molt veure com es criden i veure com... No sé, i fer com aquesta introspecció de per què en Carmis com és i per què actua com actua i hi ha un capítol de l'última de la quarta amb llagrimeta i tot de dir, uau, sí. Que guai, sí, jo estic contenta que encara vagi per la segona. Però és que el tema del doblatge també és... O sigui, jo no veig res mai, o sigui, fa que no sento una veu d'aquestes de doblatge espanyola molt de temps, però fins i tot si és una pel·lícula japonesa o coses que no m'entero de res, evidentment, també ho mirarem amb original, sí. Sí, perquè prefereixo estar llegint o fins i tot adormir-me perquè no tampoc estic tenint que... És que de cop i volta com escoltar com ho diu tal qual l'actor amb aquell accent i tal... No? Jo he tingut èpoques. Jo la meva millor amiga a casa seu miren tot en versió original, tot. O sigui, tu quan vas allà ets conscient de que allà, si mires una pel·li, serà en anglès, i si és una sèrie asiàtica serà japonès o xino, el que sigui. Llavors sí que vaig notar que millorava molt la comprensió. Jo, els TikToks i coses així que ella m'envia, com que ella sí que parla molt bé l'anglès i tal i qual, sí que he notat com he anat millorant amb els anys que fa. Ara deu fer 5 anys que la conec. I és com, sí que noto que he après més anglès aquests últims 5 anys que tot el que vaig fer de col·le realment. Perquè m'envia coses i fas com l'esforç de, vale, ara que veig les paraules i tal, puc saber què està posant. I vaig llavors, quan estava a casa, dic, vull seguir mirant coses en anglès, saps? Però ara sí que és veritat que porto un temps que a vegades és com vull desconnectar el cervell, saps? Si és una sèrie que m'agrada molt, que sí que vull estar com superpendent, versió original. Però si no és com... poso una d'allò i TikTok o Instagram, Twitter i vaig mirant altres coses. Ara és veritat que estic com... Jo soc d'aquests que quan començo OT només visc OT. Ah, sí, eh? Sí, jo sempre. Toma! I què? Tu l'has vist? O estàs una mica enterat? D'OT? Sí. OT sí. Jo estic veient poca cosa, però... Perquè és que em sembla l'edició... Sí, així a primera vista, que després els coneixes tots i veus que hi ha personalitats molt diferents. Però és que realment són tots fotocòpies una mica, no? Són tots superjoves, supernormatius, o sigui, tots porten el cabell com molt bàsic, com que hi ha poca expressió, no? Totalment. Però jo crec que OT és el reflexe màxim del que és la societat espanyola en el moment. Vull dir, és que això encara no va fa tant, ho vaig veure. Dic que el 2017 amb l'edició de la Malla i tal, ja hi havia com... Hi havia molt dispar de gent i tal, però també era com l'edició que tornaven i tal i qual, i tenien una visió com algo feminista. Sí. A la de 2018 eren molt feministes, era com... Va ser el boom. Hardcore, eh? Era la Natàlia, l'Alba i tal, no? I a més eren com... Va haver-hi tot el d'allò, com la polèmica, perquè en Miki i la Maria Escarmiento volien canviar la lletra de Mecano per no dir mariconez i tal, perquè els semblava que era una paraula molt lletja, que ja no era actual i tal i qual. Vull dir que... Llavors, amb el 23, el 2020, pandèmia, allò va ser... Que va ser el... Que van parar a la meitat perquè... l'Eva, l'Hugo i tal, no? I això va ser despropòsit. I el 23 era quan jo crec que hi ha hagut més pluralitat de... Espera, el 23 qui hi havia? La Chiara, la Violeta, tota aquesta última gent. Ah, val, sí. I clar, quasi tota la gent que hi havia era LGTB, pràcticament. És veritat. I ara, en aquesta edició, trobo que són tots com el que tu dius, no? Com molt pijos, molt... que trobo que és el que estem vivint, no? Sí. Desgraciadament... Si t'haguessis de presentar el càsting d'OT, quina cançó faries? Jueves de l'Oreja de Van Gogh. Vale, molt bona. Que és l'única cançó que a vegades penso. Bon timón. No em sona tan malament. Molt bé. Història trista, però... Sí, però llavors així com mires a càmera, allò que diuen sempre quan fan els càstings, no miris a terra o tanquis els ulls, mires a càmera directament. Sí. Resposta ràpida, eh?
Sí, bueno, Resposta ràpida, hi ha gent que ho té molt clar. Un cop, que crec que va ser l'edició anterior, vaig tenir un malson que era que havia entrat a OT i jo canto fatal, o sigui, com que no estic al nivell, evidentment, i que havia de sortir a l'escenari i cantar i era horrible perquè és com que tothom m'estava emputxant i jo estava dins OT i havia de fer la meva performance i vaig passar-ho fatal, o sigui, ho recordo com un dels pitjors malsons, perquè és això com d'haver de fer una cosa que saps que no fas bé i al voltant de gent de... Potser era algun tipus de metàfora, algun trauma per allà. S'hauria d'analitzar. Quina cantaríeu vosaltres? Jo, Inevitable d'Oques Grasses, català sempre. Molt bé, ben Jo crec fet, que- tens raó. Belief de la Cher. Quina? Belief de la Cher. Hòstia, mira, anglès, català i castellà. Sí. Ostres, però la Cher té tela, no? Sí, ja, és ben per això. Canteu? No. Ah, és que això s'ha de preguntar, clar, perquè quan Gent, trobes gent, algú gent. que comença a cantar i... A veure, com fa aquesta? El què? Una cançó molt mítica, no? Cal, tampoc cal posar-se... No, jo canto fatal i a més que no tinc idea d'anglès, llavors... És el meme per mi, perquè al final ells tenen sempre ho explico, que tenen una llista de cançons. La primera cançó sempre ha de ser com de la llista que et donen. I hi ha molta gent que intenta cantar Belief de la Cher i és com... Belief és una cançó molt difícil. O ets La Cher? la Cher, pràcticament, Sí. o fas una versió super ben feta, però que ja a capella és molt difícil fer una versió, o no la cantaràs bé. I hi ha molta gent que es flipa intentant-la cantar dient em vinc a lluir, mira quines notes que puc fer i acaba destrossant cançons. Sí. I hi ha molta gent que li passa, que canta Belief volent-se flipar i entre els nervis, el no sé què, el no sé quantos, ho acaba fent fatal. Sí. Llavors la cantaria per això, perquè a mi i al meu germà ens fa molta gràcia, que sempre hi ha el típic que dius, és que, d'on vas? Tria una cosa senzilla i després ja et lluiràs, Clar. però... Que és també el que està... Perdó, tornant a aquesta edició, és que ara ho penso i dic... I el que dius del reflex de la situació actual, o sigui, els d'aquest any són molt més bons. Sí. O sigui, sembla que no hagin d'aprendre res perquè ja són super... I que la majoria són autodidactes, que jo crec que també representa molt la sort de que a dia d'avui amb internet i que estàs com molt més connectat amb el món que abans. I jo crec que tots, per exemple, abans sempre feien les classes d'anglès, que era super graciós, perquè l'Aitana, la Maia, com que no en tenien ni idea, i ara tots saben parlar anglès perquè estan com molt més a internet, tots són boníssims. O sigui, Sí, fa molts mandra tenen- veure-ho, perquè no hi haurà cap cagada de res heavy, saps? Molts tenen estudis, de fet, de música i tal, vull dir que... O han estat en concursos i han guanyat Sí. concursos. Cert. Bueno. Falta Deixem-ho, un bustamante que sigui albañil i digui... Sí, Tio, exacte. jo canto perquè m'agrada cantar, però no en sé. Clar. Hòstia, és molt fort perquè, perdó, l'altre dia em va sortir un vídeo de que la Rihanna, en una altra edició passada, perquè no era la de Bisbal, perquè ja va sortir, va anar a OT Sí. com a convidada i va cantar amb el Bisbal. Mm. O sigui que això ara, evidentment, seria en plan... O sigui, el catxer de la Rihanna trepitjant els platós d'OT és una bogeria. Les primeres edicions portaven artistes en anglès. Havien anat els Jonas Brothers a l'acadèmia. La Maria. Sí. La Maria sí. Carey. També. La Maria Carey. I l'Anastàcia també havia estat. Sí. Clar, que eren els seus inicis, o sigui, no eren tan coneguts, no? Eren més joves també, suposo. Però no sé, llavors jo crec que Sony també com que posava més facilitats. Ara la gent que porten a vegades és com... Que l'altre dia va anar a l'Abraham Mateo. No. Que és com que Bueno, vam acabar desaparèixer de la faz de la tierra i ara ha tornat. És el juez. Jo sempre dic que... hòstia. Sí, és un dels Hòstia, vale, jurados, sí. Jo sempre dic que l'Abraham Mateu és una mica el nostre Justin Bieber. No? Per ell feia música com de nenes i tothom deia... I el tio porta molts anys dedicant-se a la música i ara molta gent surt a la disco i canta cançons seves i les balla. I ara et posen senyorita i dius, soc el primer que la canto perquè tothom ens... Que és el mateix que passa Sexy amb... senyorita, what you complete. I amb el Baby passa el mateix, et posen Baby de Justin Bieber i és igual els anys que dones tot. tinguis, la cantes. L'Abraham Mateo, És que canta molt bé, Ara quan fa performance en directe té una veu molt maca. Des de que no li realment. tancava la maleta m'encanta. Que és increïble. Ai, és veritat. Ayúdame, no? Què diu? I té un vídeo... a Miami, pero tengo un problema muy gordo. No me cierran la maleta. Bueno, perdona. Hòstia, i el moment en què es va creure que Michael Jackson estava viu i que ell era un dels escollits. La broma oculta, Per internet, Pobret, és que ja era vist com el... Bueno, Hazme reír, ha estat a la velada també. Hòstia, sí o no? Va guanyar, de fet. Què? Sí, Hòstia, sí que sabeu. Sí. Sobre l'Abraham Mateo. No, però és que jo crec que sabem de la velada, no? La velada
Bueno. Ens agrada, també. Bueno, Uri, jo crec Internet. que portem 1 hora i 20. Sí, Hòstia, que sí o volies no? fer menys, Anem volies tancant, fer... perquè és que jo tinc un dinar familiar important avui i he d'estar. I- Tenim 1 hora i pico de camí. Pues són les 12, bro. Pues ja podem anar. Hòstia, 1 hora i 20. Per últim, així superràpid. Si fossis una xutxa, quina xutxa series? No sé quin nom té, la que és allargada de color vermell que té un forat al mig. Vale? Vale. Sí, sí, sí. Que Amb era nata així. dins o sense? O la que era un rodolinet. Val. Que també té el mateix És com gust. la regalèssia, però la vermella. Sí, exacte. D'acord. Mm. Molt bé. Vale. Bona, era de les Però, meves no, preferides. com? No, és la regalèssia. Vermella. Però la regalèssia és vermella. No és negra. La regalèssia Sí? és negra. Potser. La vermella és... Et crec. Sí, perquè era la meva preferida, a mi la regalèssia no m'agrada. Aquestes són les dues preguntes que teníeu planificades al podcast, la xutxa i quina cançó I cantaries jo a te. Sí, són les que demanem sempre a tothom. Sí? Sí, sí. Ah, que guai. Són com les nostres preguntes clàssiques, per dir-ho manera. I després hi ha una tercera així optativa, que és quin embotit series? Embotit. Això ho has demanat 4 vegades. Hòstia, jo Quin tio. he sigut vegetariana molt de temps. Perdona, doncs Ja no? Quina He tornat a la carn, que és el que em fa encara més... He tornat a la carn per coses com de salut i tal, i de... I de ser molt maldestre a la cuina, però seria la... Al final la carn és fàcil de cuinar. La botifarra blanca m'agrada molt. Bé. Vosaltres la dieu o no? M'he de mirar Sí, els no, podcasts jo la Sacallona, de Vic. per... Del mercat, el mercat medieval de Vic. Mortadela d'olives. La mortadela Mortadela d'olives, no l'he provat mai. Hòstia. I soc fan de les olives. Sempre Hòstia. tiro per la mateixa. I jo també vaig deixar la carn. I ara estic com que... Hi he tornat, però tampoc hi he tornat a full. Vull dir, a vegades de tant en tant em Sí. menjo. Sí, no em cuinaré mai carn, però... Clar, jo a casa no, per mi no cuinaria. No cuino Mm. carn, a casa meva no menjo carn, a casa del meu pare no menjo carn. Vull dir, ara, si un dia anem a fort, per exemple, i vam anar al burger, és com... No em demanaré una hamburguesa vegetariana perquè val 4 euros més, saps? Vull dir, bueno, És dur. una chicken d'aquestes allò i tal. I de tant en tant, allò que dius, un kebab tonto entra bé. I et fas un kebab. Però són coses molt comptades, realment. És que no és un kebab cada setmana, és un kebab cada 3 Està bé, mesos. tot sigui reduït. Si tot el món reduís per no fer Exacte. un sobreaccés i no faria falta que hi hagués vegetarians gairebé. Molt bé. Doncs vinga. Plega, sí, que som-hi, més pressa. som-hi. Som-hi. Molt bé. Emma, moltes gràcies per venir al nostre projecte. Després de tant de temps. Després de tant de temps. M'ha fet molta il·lusió. Les vinyes, no?, de Vilafranca, del Penedès. Ja se m'havia oblidat un altre cop. Hòstia, que va fer mal ahir la cabra Molt. de Vic. No, David és així, Crec que si no hagués sortit tampoc se'n recordaria. No, moltes gràcies per venir i per xerrar una estona. Ha estat xulo, eh? Interessant. Sí, t'ha agradat? Sí. M'ha agradat molt. Quan hem parlat de cine ha estat la teva part preferida. M'ha encantat. Has de muntar-ho amb tot el moment en què hem parlat de les sèries i ella així al mig, esperant. Fes un TikTok d'això. és com- Vale, doncs res. Uri, alguna cosa més a dir? No, crec que no. Que poden seguir a la Emma Soler a totes les seves xarxes Sí, socials. bueno, sí, tant. I ja està. Perdó, això no... I ja està, no? Sols i Despedim, tu. no? Així. Amb el saludo hetero. Adéu. Res, ens veiem aquí la setmana que ve. Què diràs de càmping?